Els treballadors de Panrico seguiran en vaga, ja que no estan disposats a acceptar l'acomiadament de 745 treballadors i una rebaixa del sou. Aconseguir un major estalvi és un dels objectius de les Smart Cities. Sant Cugat és una d'elles i en 2 anys ha aconseguit, per exemple, un estalvi d'entre un 20 i un 30% en les grans factures de la ciutat. Des de fa 10 anys, els Bucs de la Bauman donen un servei a molts joves talents de la música que busquen un espai on assajar o gravar les seves produccions. Una alternativa que agraeixen molts joves. Coneixerem la història de 2 arquers terrassencs. Fa 3 anys que s'hi van iniciar en un esport molt minoritari, però amb prop de 40 anys de tradició a la nostra ciutat. Benvinguts a una nova entrega de la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de la situació que viuen els treballadors de l'empresa Panrico. L'empresa segueix negociant amb els seus empleats l'acomiadament de 745 treballadors i una rebaixa salarial d'un 18%, una proposta que els treballadors no accepten i que, tot i anunciar un acord, alguns sindicats hi estan també en contra. Per això els empleats seguiran en vaga. Els treballadors s'han plantat davant l'acord per aplicar un ERO a Panrico que han firmat el sindicat d'UGT i la direcció de l'empresa a Madrid. Més enllà de no subscriure'l, el sindicat majoritari al Comitè d'Empresa Santa Perpètua va aprovar aquest dimarts en assemblea mantenir la vaga iniciada a mitjans d'octubre. Consideren que l'acord amb l'empresa no respecta l'últim referèndum celebrat entre els empleats de la planta vallesana, amb un resultat contrari als acomiadaments. L'acord entre la direcció de Panrico i els sindicats preveu l'acomiadament de 745 treballadors, un 18% de la plantilla i una rebaixa salarial de fins al 18% per als que es quedin. Amb aquest acord, la planta de Santa Perpètua és la més afectada del grup, amb un 43% d'acomiadaments i rebaixes salarials que arriben al 21%. Se va a sufrir un recorte salarial para toda la plantilla de una media de un 18%, ¿vale? Que dependiendo de los salarios en esta planta, por ejemplo, afecta que los salarios, como son de unos 26.000 euros, nos quieren recortar un 21%, porque es como una tabla, ¿no? Y luego también en esta planta, a causa de la huelga, también nos han cambiado los despidos, porque empezamos que iban a despedir a 30 personas y conforme han ido avanzando las negociaciones, ahora quieren despedir ya para este año y el año que viene a 144 personas de mano de obra directa y unas 20 o 30 personas de mano de obra indirecta. Y entonces, y en total de aquí al 2016, 259 o algo así. Els acomiadaments es farien entre aquest any i el 2016 en funció de com evolucionin el negoci i les indemnitzacions de 25 dies per any treballat. Ara bé, degut a la situació financera de la companyia, Panrico ha reconegut que podrà pagar les indemnitzacions en un termini de 18 mesos des de la data de l'acomiadament. El primero en hacer caso omiso fue la empresa diciendo que eso era una votación consultiva, que no era vinculante y que lo único que había vinculante, si fuera salido que sí, pero si era que no, había libertad de firmar porque la asamblea, el compromiso del pacto era solamente con el sí, no con el no. La planta vallesana, l'única adaptada per fabricar donetes, està paralitzada des del passat 13 d'octubre. Des d'aleshores, els treballadors no s'han quedat de braços creuats. Han fet manifestacions pel territori vallesà i també han reclamat solidaritat per omplir la caixa de resistència. La darrera era la setmana passada a l'empresa Covega. Sí, por tenim. A veure, qui et digui aquí que no té por, a veure, no seria lògic ni normal. Tots som pares de família, tots tenim tota una sèrie de càrregues a sobre i clar que tenim por i pensa que portem tota la vida aquí treballant, no? Però estem ja en un punt on ens s'ha de dir prou i bueno, jo no sé si al final acabaran presentant concurs de creadors o tancar, jo no sé què faran, però és que ja no podem passar per aquí. Però durant aquestes setmanes, la planta de Panrico també ha estat escenari d'incidents, com aquest que es va viure entre els Mossos d'Esquadra i els treballadors, on els antiavalots van obrir l'accés a la fàbrica per tal que hi poguessin entrar els camions de repartiment. Entre els empleats hi havia desconcert per un desplegament que consideraven desproporcionat i que atentava contra el seu dret a vaga. Hermano del Alto Mata Baja es el directivo de Panrico, es uno de los directivos de Panrico. Es que todo esto que hay aquí es por el Alto Mata. Tenemos al MAS con nosotros, al hermano, y todo esto que se lía es por ellos.
El MAS pide ajuda a l'Artumas i l'Artumas no manda per gusto. Catalunya és la comunitat autònoma on es consumeixen més productes de Panrico. Siempre, siempre, siempre. La zona de más consumo es Cataluña, después le sigue lo que es Andalucía, todo el mercado de Andalucía, y después pues Madrid, Valladolid, la zona norte, sí. Durant els propers dies, la plantilla de Panrico es trobarà amb altres treballadors afectats per l'ERO a la comarca del Vallès Oriental per denunciar la situació que està vivint la indústria catalana. Sant Cugat celebra 2 anys de ciutat intel·ligent amb els primers resultats que mostren un estalvi d'entre un 20 i un 30% en les grans factures de la ciutat i amb el repte de convertir els santcugatencs en ciutadans intel·ligents. Són els anomenats Smart Cities. Sant Cugat va encetar el projecte de ciutat intel·ligent el novembre del 2011. Va ser la primera ciutat de Catalunya en obrir-se camí en el món de les Smart City i ho va fer creant la primera via intel·ligent al carrer de César Martinell. Aquest Smart Street va comptar amb la col·laboració de diverses empreses que van cedir els seus projectes per participar en aquesta prova pilot. Il·luminació intel·ligent, recollida d'escombraries a través de sensors, un panell amb les places d'aparcaments disponibles. Han estat algunes de les proves que acollit aquest carrer. El regidor de tecnologia responsable del projecte i actual director general de telecomunicacions de la Generalitat, Jordi Puigneró, ha expressat que la ciutat ha encetat un projecte per estalviar en les grans factures de la ciutat. Sant Cugat ha sigut pionera a Catalunya amb el que ha estat marcar el camí cap a esdevenir una ciutat intel·ligent. Per tant, hem sigut els primers que ens hem trobat doncs, amb el que és un projecte molt innovador, atesa la situació de crisi econòmica que pateix el país i també doncs, les arques municipals de tots els municipis. Ens vam proposar que sobretot havia de ser un projecte per estalviar les grans factures de la ciutat. A partir d'aquesta prova pilot, alguns projectes s'han estès a la resta de la ciutat. L'enllumenat intel·ligent ja funciona amb aquesta tecnologia a la meitat dels fanals, incorporant uns sensors que detecten el pas de les persones, fet que ha produït un estalvi d'un 27% d'energia en aquest àmbit. Un altre dels punts clau de l'expansió de la ciutat intel·ligent és la mobilitat i potenciar el transport públic. Per això s'ha creat una aplicació per a mòbil, Sancubus, que informa a temps real del pas dels autobusos per les parades. Algunes marquesines també disposen de panells amb aquesta informació. També hi ha coses que no han funcionat, com el sensor de places d'aparcament lliures, que no detecta bé el motor dels cotxes i, per tant, considera lliures algunes places que no ho estan. De fet, la voluntat del consistori és que s'aprofitin les noves tecnologies sense minvar la qualitat del servei. El projecte Smart City, que evidentment té unes dimensions més àmplies que això, sí que en aquests moments, perquè la gent entengués el que és un Smart City, calia focalitzar-ho en l'objectiu d'estalviar, o sigui, utilitzar la tecnologia existent perquè aquestes grans factures que paguem a la ciutat doncs, ens costin menys diners sense baixar la qualitat del servei. Això era fonamental. Totes les dades que es recullen a través dels sensors repartits pel municipi s'analitzen a la sala de control situada a l'edifici del consistori. Allà s'emmagatzemen totes aquestes informacions que permeten dur a terme estudis per millorar l'eficiència dels serveis. Un d'aquests serveis que funciona a través d'uns sensors instal·lats és la recollida d'escombraries. Aquest sistema permet planificar de manera més eficient les rutes dels camions de recollida de residus per generar menys molèsties als ciutadans. A partir d'una millora de la neteja i gestió dels residus, s'ha aconseguit un estalvi econòmic de més d'1,8 milions d'euros anuals i s'ha ampliat la cobertura del servei al 85% de Sant Cugat. La ciutat també està desenvolupant un sistema de rec intel·ligent que ha permès un estalvi del 20% de l'aigua que es consumeix en parcs i jardins. Aquesta mesura s'ha implantat en una primera fase on s'han instal·lat sensors que detecten la humitat del sol i la necessitat de regar. A dia d'avui, aquestes dades serveixen perquè els treballadors municipals reguin en funció d'aquests resultats. L'objectiu és que en un futur proper aquestes dades facin que els recs automàtics s'autoprogramin. Per tercer any consecutiu, Sant Cugat ha participat a la Cita Mundial de Ciutats Intel·ligents, l'Smart City Expo, per exposar les novetats de la ciutat en aquest àmbit. Enguany, però, és el primer que la ciutat ha presentat resultats reals de l'aplicació dels sistemes intel·ligents a la ciutat sota el lema Innovar per estalviar. Tenim implantats ja
alguns dels projectes del Pla Estratègic de Ciutat Intel·ligent, com l'enllumenat, per exemple, i que a través de la implantació d'aquests projectes ja tenim un estalvi en consums i, per tant, un estalvi en recursos, ja tenim un estalvi en reducció d'emissions de CO2 i tenim, per tant, eficiència energètica. Sant Cugat és un d'aquests municipis que, quan ara des de la Diputació ens hem plantejat portar una política, concretar les polítiques en relació a Smart Cities, doncs ens hem mirat. La ciutat intel·ligent és una aposta de futur que ja està donant resultats amb la vista posada a crear ciutadans intel·ligents integrats en una societat intel·ligent. Els espais acondicionats acústicament per a grups de música novell són un luxe. Doncs bé, a Terrassa hi ha els bucs de la Bauman, al parc de Vallparadís, des de fa 10 anys, i la seva activitat està en un moment dolç. L'objectiu és donar l'opció de poder assajar amb la màxima comoditat i sense preocupar-se pel soroll. Concretament, hi ha 4 bucs d'assaig, 2 aules de música i un estudi de gravació de maquetes. Al parc de Vallparadís de Terrassa hi ha els bucs de la Bauman. En marxa des de fa 11 anys, és un espai municipal obert als grups musicals de la ciutat, especialment als més joves. L'espai està constituït per 4 bucs d'assaig, equipats tècnicament amb equips de veu, amplificadors, bateries, micròfons i teclats. També 2 aules de música i un estudi de gravació de maquetes. Des de mitjans d'aquest any, els bucs de la Bauman són gestionats per l'Associació per la Promoció Cultural Indirecta, amb la col·laboració del Servei de Joventut i Lleure. El perfil natural dels bucs són gent molt jove, estem parlant entre 16 i 20 anys, o 22, que no es poden permetre pagar-se un local propi, i aleshores el que fan és, quan poden, algun dia a la setmana, es troben, venen aquí, paguen la seva hora o hora i mitja entre tots, i se'n van, i van venint cada setmana. El perfil és aquest, però sí que és veritat que cada cop més ens estem trobant gent de 25, 30, 35 anys. Els bucs de la Bauman obren de dilluns a dissabte de 5 de la tarda a 10 de la nit. El preu del lloguer és de poc més de 8 euros per hora, però hi ha descompte si es compren paquets. Avui assistim a un assaig de Best of Burdens. Doncs la idea va sortir de la bateria del Víctor i meva, i no sé, coneixíem alguna així que tocava el baix, la guitarra i això, ens vam juntar uns quants i vam dir vinga. Fa que sa gent doncs farà cosa d'un any, no? O alguna cosa així. Sí, fa un parell d'anys i venim aquí cada divendres, hora i mitja. Els dies que tenim així algun concert o alguna cosa, venim més hores, però sempre venim aquí. Ells ja eren un grup quan jo vaig entrar, i vaig entrar fa un any perquè necessitava una cantant. I bueno, ell ja em coneixia, el guitarrista ja em coneixia, i em va demanar que cantés i doncs ja vaig entrar en el grup. Cada 15 dies, un dels grups residents dels bucs tenen l'oportunitat d'oferir un assaig obert al públic, al mateix parc de Vallparadís. Aquest divendres els toca els Boogie Rock Freaks. Creat fa només un any, interpreten clàssics de blues i del rock. Amb nervis, amb nervis, perquè lògicament era la primera experiència davant d'un cert públic, i, bueno, però crec que ho hem solventat de la millor manera possible, no? Dins de les limitacions, que són sobretot el temps per assajar. Som dos i dos de diferents edats, i ells havien vingut més, havien sovintejat, però ja coneixíem aquest espai, i trobem que si no tens un espai a casa, evidentment una bona fórmula és venir aquí. A banda del lloguer dels espais d'assaig, altres serveis dels bucs són cursos i assessorament. Es fan cursos d'instruments com guitarra, baix i bateria, i d'altres més específics com cant, composició de cançons o il·luminació. Aquest és un nivell inicial de guitarra elèctrica. Principalment intentem anar a fer cançons, no? Que des del primer moment vagin agafant els acords, algun solo, alguna melodia, i després, molt poquet, potser algun detall. Avui, per exemple, 20 minuts de treball tècnic, no? De veure 4 cosetes tècniques del propi instrument, però bueno. Bueno, jo he vingut a iniciar-me la guitarra elèctrica perquè havia fet prèviament el curs de guitarra espanyola des de l'abril fins al juliol. Em va agradar molt l'experiència i llavors he vingut a repetir perquè, bueno, a mi m'agrada més la guitarra elèctrica. Jo trobo que són una proposta molt bona perquè són uns cursos econòmics, no?
i estan a l'abast de tothom, pot venir qualsevol i tu passes molt bé i aprens. El meu pare és músic i va veure que a la Casa Bauman hi havia molts tipus de cursets d'aquests. I llavors em va dir, ostres, podries fer el de bateria, que ja en saps, o també hi ha el de guitarra elèctrica. I just en aquells moments em van deixar una guitarra elèctrica i vaig dir, home, doncs seria el moment d'iniciar-me a la guitarra. Jo no tinc la intenció de dedicar-m'hi professionalment, però simplement que ho tinc com a hobby, doncs mira, em poso a tocar la guitarra o la bateria i així em distrec una bona estona ja. 6 mesos després d'agafar-ne el control, Indirecta en fa una primera valoració molt bona, conscient que encara queda molt camí per recórrer. Hem pogut fer realitat molts dels projectes i dels objectius que quan vam començar teníem només apuntats, no? Que és fer aquests assajos oberts, per exemple, que fem un cop cada mes perquè la gent del Parc de Vallparadís des de fora se'n doni compte que alguna cosa està passant aquí. Hem portat a terme cursos, fins a 10 cursos de formació musical, que no ens ho pensàvem que podíem albergar tants cursos amb només una sala polivalent com tenim. Els Bucs de la Bauman són només una empenta pels grups que comencen. L'objectiu és que a mesura que vagin creixent es busquin la vida i deixin lloc per una nova fornada de grups. D'aquí han sortit grups com Cayo Malayo, Altercat o Jao Javan. D'altres despunten tot just ara. Organitzar un campionat d'Espanya és un dels objectius del Club d'Arquers de Terrassa, un club que es va crear el 1996, però que a Terrassa s'hi pot practicar des de fa 40 anys. Coneixem, però, el cas de la Marina i el Sergi, dos dels millors especialistes de tir amb arc de Catalunya. Són parella, però a més comparteixen una mateixa afició esportiva, el tir amb arc, una modalitat amb pocs adeptes al nostre país i que no té el ressò mediàtic d'altres disciplines. Fa 3 anys que els agarencs Sergi Cebrián i Marina Corbelles s'hi van iniciar, arran d'un viatge que van fer a la Vall de Núria, on van practicar diferents esports d'aventura, entre ells el tir amb arc. Aquell curs d'iniciació els va enganxar i no van dubtar en comprar-se el material i federar-se amb el Club Arquers Terrassa. Què els aporta el tir amb arc? És un esport que es basa molt en les sensacions i és molt agradable el fet de allò que tens l'arc, deixes anar, surt la fletxa i més o menys vagi on tu vols que vagi, no? Es tracta d'aprendre a controlar aquestes emocions, aprendre a relaxar-te i a saber que al cap i a la fi no depèn de res, no és una qüestió d'atzar, només depèn de tu. El tir amb arc això també ho té, és molt introspectiu, no? Només depèn de tu. Si tu ho fas bé, la fletxa va allà, sí o sí. Aporta com, bueno, si ho aconsegueixes, doncs és un esport que molta serenitat, molta concentració. Perseverància seria també una algo que s'ha de tenir per tirar amb arc, perquè els entrenar. Si entrenes, ho fas bé, estàs tranquil i sí, això, ets pausat i et prens les coses. És una mica filosofia zen, no?, també. Si ho aconsegueixes, doncs està molt bé. El Club Arquers Terrassa va néixer el 1996, tot i que la pràctica d'aquest esport a la ciutat es remunta 40 anys enrere, quan es va crear el Club Arquers Sabadell Terrassa. En aquests 17 anys, l'entitat agarenca no ha deixat de créixer. Toni Marones, president del club des de fa 12 anys, assenyala que els Arquers Terrassa gaudeix d'una molt bona salut. Veiem, estem en un bon moment, tenim poder no un nivell de socis com tenen altres clubs, que en tenen 100, 150, i inclús alguns que en tenen poder més de 300 i tot, però diguem que com diguem l'evolució que hem anat portant aquests últims anys, ara veig que a nivell de socis estem força bé. La veritat és que ara tenim un recolzament per part de l'Ajuntament del que jo n'estic força satisfet, i amb això no hi tinc res a dir perquè ens cedeixen aquest espai per pels entrenaments, ens cedeixen el pavelló i la pista de dalt per competicions. No ens podem queixar de lo bé que ens ha anat en quant a nombre de socis, activitats que hem pogut anar desenvolupant al llarg d'aquests anys. I bueno, els resultats aquí els tenim amb el Sergi, la Marina i alguns altres socis que bueno, doncs, també han tingut algun èxit.
La perseverança del Sergi i la Marina ha donat els seus fruits ben aviat. Han començat a competir en la modalitat d'arc nu i els resultats han estat molt prometedors. El Sergi és campió de Catalunya d'aire lliure, subcampió d'Espanya de camp. L'objectiu ara és començar a tirar en el circuit internacional. Aquest any, que és el primer any que competia, perquè aquest any ha sigut el primer any que competia amb tir de camp, per això també la meva sorpresa del subcampionat d'Espanya, jo em marcava senzillament arribar a tenir un nivell, que sí que ho he aconseguit. L'any que ve jo m'he marcat un altre nivell, ara falta veure si el aconsegueixo, no? De moment ja hi ha dues competicions, una a França, l'altra a Sardenya, que segur que hi vaig i allà serà per tastar-me una mica què tal se'n donen les competicions internacionals. La Marina, subcampiona de Catalunya d'aire lliure, no té aquest afany competitiu, però anima a grans, petits i, sobretot, al col·lectiu femení a provar-ho. Sí que és veritat que hi ha poques dones. Sí que els hi diria... Bueno, el que m'haig de dir a mi mateixa a vegades també, no? Vés-hi. No, al final també... Jo crec que també les dones, sí que hi ha moltes dones al principi, però després tenen fills també... Bueno, el que... Al final crec que tot és una falta de temps i que crec que les dones hi ha menys competitivitat. Vull dir, crec que tenim menys instint competitiu. I això fa també doncs, que et comencis a treure. Però bueno, si tens temps, t'agrada, si entrenes, doncs, jo crec que hi ha molt camí per fer. T'aporta aquella miqueta de tranquil·litat, la satisfacció de la feina ben feta, poder. Però és allò que exigeix, és exigent. Tira amb arc és una cosa que té una tècnica, no és allò que fèiem de menuts, que ens agafàvem... jo que sé, una canya o una branilla de paraigua i ens fèiem un arc, no? I el tir amb arc també té una tècnica, i aquesta tècnica, si no l'aprens bé, no, els resultats no venen. I és tècnica, concentració, autodisciplina. El Club Arquers Terrassa no descarta fer un salt endavant i organitzar en breu un campionat d'Espanya a les instal·lacions de Can Jofresa. I fins aquí la setmana Vallès Occidental. Esperem que us hagi agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Com sempre, moltes gràcies i fins la setmana vinent.